a dir. Un truc de màgia? Un truc de màgia, sí o no? Fem un truc de màgia? Teniu cartes a sobre? Som 7 de màgia en realitat i alguna fem nosaltres. El fem nosaltres primer Vale. I després jo i us en faig després un. deixem que fem una miqueta chill, vale? Deixo que preneu el terreny perquè quan vingui jo us quedeu... Exacte, Ho entenc. puguis petar-ho, vale. Molt bé, Long, doncs et farem un truquillo de màgia, vale? Així ràpid i després tu ja ens fas el teu. Mira, em dius prou per com vulguis i per allà paro, vale? Para. Per aquí, mira, et trauré la carteta així una miqueta cap endavant, tal qual, i el boli. I me la firmaràs per aquí. Firmes ràpid per aquí, així, fes long, el que tu vulguis. Ostres, he firmat supermalament. crec que acaba de pujar aquesta carta com 50 euros de preu ara mateix. No és ni la meva firma perquè ho he fet supermalament. Vale, doncs llavors me'n firmes una de veritat que me la pugui vendre, com a mínim. Aquesta carta em sap molt greu, és un truc ràpid, li faré un petonet i te l'hauré d'estripar. Vale, ja està. I ara tenim sushi o no? Sí, tinc aquí un. Què vols fer? Me l'empasso? Te l'empasses? Fem el que hem dit o no? Sí, empassa-te-la, va. Quin gust té. El veu? No? Veig el sushi. Em pensava que seria més fàcil això de mastegar una bicycle, Home, són bones. Havia de ser ràpid el truc, Sí, ja. Joder. Bueno, mentre menjo el sushi... ficarem la teva carta per aquí a la baralla, i... A veure si ho fico per aquí. Per aquí al mig, que la veguis. Bueno, més veure-la impossible, perquè a més ara té el d'esto. I la firma que és el més bèstia de la carta. I farem que quedi perduda la veritat pel mig, mira així. Vull que veguis, toca-la l'últim cop, fes un toquete. No, aquí baix. Aquí toquete. I deixem així. I mira, Long, tenim una cosa molt clara. I és que tu... Encara es veu una miqueta el trosset d'esto. I és que tu et molen molt les bambes. Sí. Això ho tenim clar. Doncs creiem que no hi ha manera més bona de fer aparèixer aquest trosset que jo m'acabo d'empassar, que ara sí que fa fàstic, però... No tinc res, m'acabo d'empassar. Que fer que viatgi a una de les teves bambes. Una merda, no m'ho crec. Espera, un moment, tranquil·litza't un moment. Llavors, jo vull que treguis la teva bamba dreta. Treu-te la teva bamba dreta, me la dones? Sí, tal qual. I vull que veguis clarament com... Espera, que no em surt. És que ho has de fer així. És que collons, aquestes són llargues, Espera. S'enganxa, el trosset normalment no s'enganxa, però aquí pot ser que sigui... Està aquí dalt. Està aquí. El trosset l'has trobat? Era el 3 de diamants? Sí. No, espera, aquí és tota la carta. What? Espera, és la teva carta amb la teva firma. La firma falta, però és la teva, no? És la seva carta, no? Sí. People, flipa. Bueno, doncs ja està. M'hi hem passat un trosset de carta, però jo ja estic tranquil. Uau, estic flipant. No, però ara en sèrio, Long, ara en sèrio. Aquest truco mola molt, però... Tu volies veure sortir el trosset. Tu volies veure sortir el trosset. Clar, estaves fent el tros de carta. Hauria sigut el guapo. Bueno, però com que és un dia especial, temps rapat i tot el rotllo, farem que viatgi a la teva bamba. A la teva bamba esquerra, a l'altra. O a la dreta, a l'esquerra, No pot ser. Si hi ha el trosset, jo vull donar-te la carta, també. Uau. Que la tinguis tu. Uau. No sé, ensenya tu. Estic tremolant, tio. Ai, amava i tot, que asco. Hi ha un trosset? Que fort. Vull que agafis la carta tu i les comprovis, comprova que siguin el mateix trencat o no, digue-ho tu mateix. Sí. Clarament i ensenyeu a la càmera, ensenya que es vegi bé com el trosset encaixa. Comprova-ho tant com vulguis, comprova que realment encaixa en Long. Uau. T'hem aplanat el terreno o no t'hem aplanat el terreno? Sí, però no m'arriba ni a la sabata del truc que s'ha la veritat. Mai m'he sentit la sola sabata. Sí. És encara més ràpid del que tu penses. Començo a barrejar una mica. Low-key, saps? Ja sé que vosaltres baralleu... Algo que saps fer bé, fes-ho, que es noti. Es nota la pràctica que tens amb això, Doncs jo ara us proposo, quan diguis para, escollir una carta, vale? Prou. Vale. Aquesta d'aquí us sembla bé? Sí, sembla fantàstica. Vale, la voleu veure? Sí. Vale, que la vegi tothom també? Sí. Sí? La camereta? Molt bé, ja l'han agafat. Vale? I el torno a deixar al mig i deixo que tu barregis. Barregem.
Barreja tant com vulguis, de veritat. Ves? Sí. Com tu et sentis còmode. Ui. Bueno. Ara és impossible... Ara és impossible que jo sàpiga quina carta era la teva. Impossible. Oi que no? No. Vale. Ara vull que tu em diguis quina era la teva carta. No. No, necessito que em diguis quina era la teva carta. Quina era la carta? El 5 de diamants. 5 de diamants. De veritat era el 5 de diamants, Sí. Vale. Doncs mira, no només he aconseguit controlar la carta i deixar que pugi fins a dalt de tot, sinó que l'he convertit en una jota de piques. Aquest no me l'havia fet mai encara, Ei, jo vull que vingui gent per fer aquestes coses. Jo per això faig el programa, tio. M'ha encantat. Ha estat molt bé aquesta.